ballencs i algun foraster que heu vingut al Carnaval. Escolteu el que us diré, que la feta ve solar. He voltat els mars del nord, he creuat els del Carib, gairebé trobo la mort per poder ser avui aquí. Us porto un mixó foguer, no us diré on l'he caçat. Qui me'n doni més diners podrà dir que l'ha comprat. Heu vist com està el carrer? Però si hi ha una gernació. No serà que aquesta nit passarà la processó. Mira la burra aquesta. El que hi ha és el Carnaval de tot l'any, la millor festa i sense ajut municipal. Enguany estrenem bou. Un altre? Millor dit, estrenem toro. Veient els collons que té. L'altre dia quasi em moro. No serà com el moixó. Cada any li busquem la tita i al final la conclusió és que no en té o la té petita. La bèstia que aquí us porto no l'heu vista mai de prop. Si la tracteu amb molt carinyo, hasta pot pondre un ou d'or. Ara que tenim alcaldessa i que el poble va tan bé, segur que es donaran pressa a fer el Museu Casteller. Ara. El McDonald's ja ho van fer, acabat en 4 dies, ple de cues al carrer i tots a menjar escombraries. De tant de menjar hamburgueses, us fotreu com a bacons. Deixeu-vos de bestieses i fotem-hi dos collons. Muntem un CDR amb canya. Si les coses les fem bé, a prendre pel cul a Espanya, que és això el que ens convé. Malditos separatistas, yo os cortaría el cuello. Cuando manden los de Vox, de esto se encargan ellos. Esto a Franco no pasa. Tanta burla y desenfreno. Suerte que aún tenemos a los jueces del Supremo. Escolteu-me, venedor. Em presento. Em dic Arturo. No feu cas d'aquestes bledes que no tenen ni un duro. Tinc la bitlletera plena i el mixó comprar, però potser valdria la pena que el poguéssiu ensenyar. Obrim un cop la capsota per veure el mixó foguer. Si també el podrà veure tota la gent del carrer.
que estàu tots esperant. El Premi de la Comparsa. Per ser la idea més original, per l'acting que s'han muntat, el Premi a la Carrossa és per Montferri Capital! Bé, si algú puja, us donarem un sobre, com fan els del PP, per sota mà.